El compromís amb el planeta, els drets humans i el medi ambient es reconeix amb els Premis Zones Mediterrània que enguany celebren la seva 28a edició. Un any més, Tarragona és l'escenari d'aquesta gran i emotiva cerimònia. El divendres 10 de juny a les 8 del vespre al Teatre Metropol. Les entrades són gratuïtes però limitades. Ens acompanyes en aquesta nit màgica? També amb l'actuació d'Stromboli Jazz Band. Reserva ja el telèfon 977-551-300 o a comunicación@mar-terra.org.